vespre, el jutge José Castro considera que hi ha indicis sobrats per seure a la infanta Cristina al banc dels acusats. A l'escrit que posa punt i final al període d'instrucció, el magistrat manté imputada la germana del rei per dos delictes fiscals i un de blanqueig de doblers. Castro creu que la infanta estava al corrent de tots els negocis del seu marit i mirava cap a un altre costat de cara als altres. El jutge atribueix Iñaki Urdangarín el paper d'ideòleg de la presumpta trama de corrupció i l'imputa nou delictes, alguns d'ells repetits fins a 5 vegades. Aquesta interlocutòria posa fi a prop de 4 anys d'investigació. Espera que hoy por fin se pueda cerrar este ciclo. Ya se ha cerrado. Un ciclo. ¿A qué hora se va a poder hacer público? Un cicle que es tanca i un altre que comença. Pocs minuts després de fer-se pública la interlocutòria del jutge Castro, el fiscal Pedro Orrac ha anunciat que la recorrerà. L'auto actual reproduce lo que dijo ya en su momento el juez en el auto de imputación, por lo tanto las circunstancias no han cambiado. També la defensa de la infanta Cristina recorrerà la decisió del jutge. L'advocat Miquel Roca manté que no hi ha base de fonament la que fonamenti la imputació de la germana del rei. La base de esta apelación es de que no hay delito, no hay indicios de delito y que esto es lo mismo que ha dicho la agencia tributaria, que dice el fiscal. No hay bases para ningún tipo de imputación a nuestro criterio. Sens dubte, aquesta és la notícia principal d'aquest dimecres, 25 de juny, però han passat més coses. Sindicats i Conselleria d'Educació acosten postura sobre el pla d'estabilitat de professors interins. En una nova reunió mantinguda avui, la consellera Joana Maria Camps ha presentat una nova proposta que augmenta a 1.400 el nombre de places previstes. També s'han produït avanços perquè el pròxim curs siguin filòlegs els que imparteixin assignatures lingüístiques. Demà a les 7 de l'hora baixa continuaran les negociacions. La Policia Nacional confirma que hi ha una persona detinguda per l'homicidi de Porto Cristo. Es desconeixen de moment les circumstàncies de l'arrest i la relació del detingut amb la víctima. Recordem que el propietari d'aquest bar va ser trobat mort ahir amb un tir a l'espatlla i un altre al cap. Un incendi crema bona part d'una finca de Sant Antoni de Portmany. El foc ha començat a la part del darrere de la finca i sembla que les flames han entrat per les finestres i han cremat tot l'interior. En el moment de l'incendi no hi havia ningú a l'interior. L'Institut Balear de la Natura, l'Ibanat, estrenarà aquest estiu una nova base d'operacions al Puig de Santa Magdalena d'Inca. Una quinzena d'efectius romandran en aquesta base. L'objectiu és guanyar temps de resposta en el cas de produir-se incendis a la Serra de Tramuntana. Les instal·lacions es començaran a ocupar de manera imminent. Continua en estat greu la dona de 66 anys que ahir va resultar ferida durant la celebració dels Jocs d'Esplà. Els fets es van produir quan el caixer Diego Pons va topar amb una jove mentre corria al joc de l'ensortilla. El cadàver cavaller està ingressat amb pronòstic reservat. El marit de la dona ferida es troba a l'Hospital Mateu Orfila amb una fractura de tíbia. I el món de les lletres plora avui la mort d'Anna Maria Matute. L'escriptora guanyadora del Premi Cervantes 2010 i acadèmica de la llengua ha mort avui al seu domicili de Barcelona. Tenia 88 anys. Matute va viure a Palma l'any 1957 i a la seva residència del barri de Son Armadans va escriure alguns dels llibres més importants de la seva carrera. El temps d'esports, bon vespre. El Mallorca ha comunicat avui a Àlex Moreno que està renovat per 3 temporades més. El futbolista no vol tornar de cap manera a Somos i per això demà de matí el seu representant viatjarà a Palma per intentar desbloquejar la situació, també intentar que el club no executi el dret que té de renovar Àlex Moreno de forma unilateral. El Mundial, l'Argentina ha guanyat avui a hora baixa per 3-2 Nigèria i es classifica com a primera de grup per als vuitens de final. Messi ha fet 2 dels 3 gols argentins. La temporada que ve serà company seu al Barça aquest home, Claudio Bravo. El conjunt blaugrana ha fet oficial avui la contractació per 4 temporades del porter xilè. A l'Atlètic de Madrid també hi ha novetats. Coque i Juanfran han renovat avui amb el campió de Lliga. I a Wimbledon, demà torna a jugar Rafael Nadal. Avui ho ha fet Andy Murray. L'actual campió no ha tingut problemes per passar a tercera ronda. En canvi, David Ferrer ha quedat eliminat.